de ser conscients que estem davant d'un projecte bastant singular dintre de la ciutat. I l'altre tema important, que per això us hem convidat a vosaltres precisament avui, és aquesta gran col·laboració que hem tingut de patrocinadors. O sigui que la contribució de tots vosaltres és superpositiva per fer-ho viable i per fer que els lloguers que es paguin siguin els més socials possible. Este tipo de proyectos para nosotros está súper alineado con lo que solemos hacer. Trabajamos la sostenibilidad, pero huimos de que sea una palabra vacía, ¿no? Entendemos que sostenibilidad tiene que ser responsabilidad compartida, que és justo de lo que va este proyecto. Però que realment estic molt orgullós de col·laborar i torno a dir, destacar l'aspecte innovador de donar resposta a un tema com el problema que és l'habitatge, que porta molts anys darrere d'aquest tema, i sobretot amb aquesta capa de donar també sortida a col·lectius amb moltes vulnerabilitats. Sobretot agrair-vos l'oportunitat. Per una empresa com Rockwool és important estar en aquest tipus de projectes. El fet de que sigui un orgull per una empresa, com s'ha comentat, el poder participar, això és admirable. Agradeceros el esfuerzo de todos y la suma de tantas voluntades que hacen posible lo imposible.